Una novel·la que mostra el cicle de la violència de gènere ha inaugurat el Llibres i Lletres de Tardor en una sala d'actes del Cèntric plena a vessar. Es tracta de Matam Amor, una publicació de la pretenca de Lina Inglés que explica la història de dues dones de generacions diferents a partir del testimoni que la seva besàvia va reflectir en uns manuscrits. Tant en una època com en una altra, la violència existeix en diferents formes, amb diferents tipus de conscienciació i sobretot el que volia transmetre o que la gent entengués era el per què ho aguanta. Perquè la visió tant d'una com de l'altra és des del punt de vista de la dona. El nou cicle Llibres i Lletres de Tardor segueix l'essència del Primavera de Llibres i Lletres i busca fomentar el plaer de la lectura i l'escriptura a través de diversos formats adaptats a un públic de totes les edats. El cicle s'estructura en 3 eixos principalment. Per una banda tindrien el que són les presentacions d'autors i autores locals, en tot aquest suport i acompanyament que fem aquí al Cèntric i a la biblioteca. Després tindrem el bloc del que són autors reconeguts de les lletres catalanes del panorama actual, entre els quals tindrem, per exemple, la Tania Juste, el Toni Cruanyes, la Care Santos i el Lluís Llach. I per últim tindrem també propostes poètico-musicals amb un caire més escènic a l'auditori. I tindrem també noms destacats com és la poetessa Anna Gual i els actors i actrius Emma Vilarassau i Jordi Bosch. Aquesta proposta s'allargarà d'octubre a desembre. La propera sessió serà de la mà de Montserrat Baduell, que presentarà el seu llibre Hilos del Destino.